la Festa Major de Tàrrega per explicar-nos una història que va passar l'any 1325. La voleu sentir? Aquell any, un jove tarragarí anava darrere d'una pubilla tarragarina. Oh, una pubilla ben formosa. I va contractar a uns grallers perquè li fessin una cercavila nocturna i li cantessin una almada. Van venir amb un ruquet. Voleu conèixer els músics? Voleu conèixer el ruquet? No! Ciutadanes i ciutadans de Tàrrega, com podeu veure, quan el tararot toca i el ruquet balla, esclata la festa. Teniu ganes